Et dono la benvinguda al 7è capítol de Districtes, la sèrie de Recapturant creada amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Avui fem un viatge per la història de Sant Martí, un territori que va passar de ser un mosaic de masies i fàbriques a convertir-se en un dels motors econòmics i urbanístics de la Barcelona contemporània. Un districte marcat per les grans transformacions que van canviar profundament el seu paisatge, com la Revolució Industrial, els Jocs Olímpics o el Fòrum de les Cultures. Som-hi! Sant Martí de Provençals era un municipi independent fins al 1897, quan va ser annexionat a Barcelona. Durant segles va ser una zona rural, plena de masies, camps i hortes, amb el nucli al voltant de l'església de Sant Martí, construïda entre els segles XV i XVII sobre una capella romànica del segle XI. El Clot és un dels nuclis històrics més antics del districte. Documentat des del segle XI com a Clotum Melis, Clot de la Mel, va créixer com un petit veïnat de Sant Martí, envoltat de terres regades pel rec comtal, una antiga séquia medieval que canalitzava l'aigua del Besòs fins a la ciutat i que va ser clau pel desenvolupament agrícola de la zona. Amb l'arribada de la Revolució Industrial al segle XIX, el Clot va viure una transformació profunda, amb l'aparició de fàbriques, tallers i habitatges per la classe obrera. Es va consolidar com una zona treballadora amb molta vida associativa i cooperativa. Encara avui conserva un fort caràcter de barri, amb un teixit veïnal actiu i una identitat molt arrelada que perdura al llarg del temps. Al barri del Parc i la llacuna del Poblenou hi trobem la plaça de les Glòries Catalanes, concebuda al segle XIX com el centre de la nova Barcelona de Cerdà. Durant dècades, aquest espai va ser un nus viari caòtic i recentment ha encetat una nova etapa amb una transformació urbanística de gran abast. Aquest barri ha viscut una metamorfosi profunda. Després de dècades de gran activitat fabril, a finals dels anys 80 moltes indústries van tancar o es van traslladar i les naus van quedar abandonades. Aquest paisatge de decadència va obrir la porta a una nova etapa. A partir de l'any 2000 es va impulsar el projecte 22@, amb l'objectiu de donar un nou ús al sòl industrial i convertir la zona en un centre d'activitat econòmica moderna. Avui s'hi concentren centenars d'empreses vinculades a la tecnologia, la comunicació, el disseny i la innovació. El barri ha sabut reinventar-se sense perdre del tot les arrels i encara conserva part de l'esperit del Manchester català, com es coneixia el Poblenou pel seu pes industrial al segle XIX. El passat industrial del Poblenou també el simbolitzen fàbriques desaparegudes com la Fartrat, instal·lada als anys 60 a la cruïlla dels carrers de Pere IV i del Marroc, i que ben aviat es va convertir en un malson pel veïnat. Fums, olors i sorolls van desencadenar una lluita veïnal sense precedents. La Fartrat era només una de les desenes d'indústries que no complien les normatives de seguretat i contaminació. El 1975, després d'anys de denúncies, pancartes als balcons, cartes a l'alcalde i fins i tot obres de teatre i partits de futbol reivindicatius, es va aconseguir el tancament de la fàbrica. Icària va ser un barri obrer de cases humils i fàbriques, encaixonades entre la Barceloneta i el Bogatell. El 1987, les excavadores van esborrar del mapa el barri sencer per fer lloc a la nova Vila Olímpica. Van desaparèixer tots els edificis aixecats des del 1870 i només la xemeneia de Can Folc recorda avui aquell passat industrial. Amb l'arribada dels Jocs del 92, aquest espai es va redibuixar des de zero amb el soterrament de les vies, la construcció del port esportiu i l'obertura d'un passeig marítim que va millorar la relació de Barcelona amb el mar. Així va néixer la Vila Olímpica del Poblenou, un barri residencial que simbolitzava la transformació de la ciutat i marcava l'inici de la recuperació del front litoral. L'avinguda Diagonal, projectada per Ildefons Cerdà al segle XIX, no va arribar al mar fins a l'inici del segle XXI.
Durant dècades, el seu tram final havia quedat desdibuixat per les instal·lacions industrials i les vies del tren que ocupaven el litoral. Tot va canviar amb l'impuls urbanístic del Fòrum de les Cultures, que va permetre obrir la diagonal cap al mar i transformar completament aquesta part de la ciutat. També es va redibuixar el barri de Diagonal Mar i el front marítim del Poblenou, el més recent de Barcelona. Un espai amb habitatges de nova construcció, oficines i zones verdes que contrasta amb el passat fabril de la zona i reflecteix l'aposta pel redisseny del litoral barceloní. El barri del Besòs i el Maresme s'estén a banda i banda de la Rambla de Prim. Es va desenvolupar durant el franquisme, com a resposta a l'onada migratòria i la manca d'habitatge. Situat entre la Diagonal i el riu Besòs, el barri reflecteix les transformacions urbanes, socials i polítiques de l'últim mig segle, marcades per les lluites veïnals que reclamaven més serveis i equipaments essencials. Acabem amb el barri de la Verneda i la Pau, que també es va formar a mitjans del segle XX, a partir de l'edificació accelerada sobre terrenys agrícoles i industrials. Sense gaire planificació, va créixer per acollir milers de famílies vingudes d'arreu d'Espanya. Avui conserva aquest caràcter popular i densament poblat, amb una vida de barri activa. Sant Martí és un districte en transformació constant. La seva història ens parla de lluites col·lectives, de canvis profunds i d'una ciutat que, amb el temps, ha pogut reconciliar-se amb el seu litoral. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquest viatge i fins al proper capítol de Districtes.